Jo no sé per què, però me'n vaig al color corporatiu i el pintaria de grana, que és el color corporatiu de l'Esbart. El granate. Sí. Pràcticament totes les vestimentes tenen granate. A mi el color vermell, el color de l'amor, de l'amor, perquè és un ball preciós, és molt emotiu i que tots els nens i totes les famílies s'estimen molt. No sé, hi ha molta confiança i està molt bé. A mi el color vermell. Rosa. Rosa. Tingui un color Què pintaries? blau. Doncs que sigui viu, com el verd, perquè quedi com visible. Per mi és una barreja de colors, molts colors. L'Esbart és molta alegria, tenim danses molt tranquil·les, que hi posaríem un blanc, tenim danses molt alegres, que hi posaríem un vermell, danses de grup, que hi posaríem blau, multicolor, multicolor. Vermell i Jo del color d'aquest lleó que veig aquí darrere, el color or. Jo el pintaria groc perquè em sento feliç quan estic a l'Esbart i crec que el groc seria el meu color que pintaria. jo blau, perquè m'agrada molt. El verd de la llibertat que dona també el poder expressar amb el cos. Jo pintaria l'Esbart de color verd perquè el verd és la unió de dos colors, del groc i el blau, i com que nosaltres som una barreja de molts colors que ens unim per fer una sola cosa, em sembla que és un color que ens va.